volíem començar avui, tenint en compte que ahir va ser el Dia Internacional en contra del càncer de mama, enviant una sentida abraçada a totes les persones i també a famílies que estiguin passant per una situació com aquesta, reivindicar, a més, que quan acaba la malaltia, quan acaba el càncer, per dir-ho així, no és precisament quan comença a créixer el cabell, reivindicant també l'empatia social i reivindicant, evidentment, l'increment de les partides relatives a la investigació, relatives a la ciència, a la recerca, per tal de seguir avançant cap a una malaltia que tots els estudis ens indiquen que cada vegada hi haurà més gent que la pateixi i quan abans es detecti, evidentment, els resultats són molt millors en termes de supervivència. Jo ho ajunto també amb una reivindicació, que és la dels pressupostos generals que han de venir ja per fi aquest any. Per tant, esperem que en les properes setmanes puguem anunciar ja els nous pressupostos en els que hi hagi un increment d'aquesta dotació, com us deia, pensant en termes de recerca i de ciència. Seguim pensant en termes d'ampliació d'avenços i per això avui presentem, de fet, avui la ministra ho anunciava, ja la primera proposta, el primer borrador entorn a aquesta ampliació dels permisos per defunció i aquest nou permís també de cura per les situacions de pal·liatius. Això és fonamental, té a veure amb el fet d'entendre que el dolor no només és inadmissible quan és físic, sinó també quan és mental i per tant que s'ha d'ampliar aquesta possibilitat que els treballadors i les treballadores puguin assistir no només al funeral, sinó també al dol del seu fill, del seu pare, de la seva mare o del seu avi o dels seus germans. Es tracta d'un element que té a veure amb el creixement dels drets i de l'empatia i de la concepció també d'una salut molt més integral a la feina, a la vida i a la societat i per tal de seguir avançant per poder ser persones amb un dia a dia més tranquil i més humà. Avui també sabíem que finalment la ministra de Seguretat Social tirava enrere la seva proposta inicial entorn a la qüestió relativa als autònoms. Això és molt important. Saben vostès que vam sortir de forma contrària a aquest intent a la pràctica de fer que els autònoms que tenen uns ingressos més baixos acabessin pagant més proporcionalment que aquells que ingressen més. Jo crec que hem de seguir defensant una mesura, en aquest cas, que té a veure amb el d'acostar-nos a una tributació real, a unes cotitzacions pel nivell d'ingressos, però això no pot desembocar en cap cas amb una desproporció tan gran com la que veiem actualment. Per tant, celebrem que la ministra hagi fet un pas enrere i crec que nosaltres el que farem, sens dubte, és seguir defensant que hi ha d'haver-hi més drets pels autònoms i les autònomes, que han de conèixer què significa poder tenir, per exemple, una baixa o poder gaudir, per exemple, dels permisos de maternitat o de paternitat. És aquest l'horitzó i és aquesta la voluntat del govern i això ha de ser, evidentment, fraguat d'una forma proporcional amb aquells que ingressen menys i sobretot per part d'aquells que ingressen més. Aquest govern té la vocació, per tant, des d'un principi que ho hem dit, de posar la vida al centre i celebrem, per tant, que el president del govern hagi anunciat en aquest sentit que s'obre la possibilitat del canvi d'hora. Jo crec que la distribució del temps i com l'organitzem és un dels grans debats d'època. Fa temps que Sumar i que els comuns ens vam adelantar en aquest debat proposant la reducció de la jornada, que té relació amb aquests canvis d'horari precisament i amb aquest reconèixer que el temps és la nova mesura en la que podem millorar no només el nostre benestar, les nostres condicions laborals, sinó també els canvis a un ritme que la ciència ens indica que és més productiu, és millor per la salut i és millor també per la societat. Així que esperem que de la mateixa manera que nosaltres recolzem aquestes mesures de distribució del temps, tots els partits polítics, especialment Junts per Catalunya, comencin a abraçant mesures com la reducció horària que va precisament en aquesta línia, en la línia de guanyar vida, en la línia de ser més eficients, de ser més efectius i de pensar en una forma de reorganitzar la nostra societat més d'acord amb la ciència i, com us deia, també amb els passos de les millores tecnològiques que ens permeten fer determinats canvis que abans no ens hauríem pogut imaginar. Volíem parlar també d'aquesta reunió que li han demanat els alcaldes de Junts per Catalunya a Puigdemont. Ens preocupa moltíssim que estiguin demanant una radicalització encara superior de la que han tingut fins al moment de Junts per Catalunya entorn al missatge i al discurs de la immigració.
És preocupant sobretot perquè al nostre entendre el que demostra és la debilitat extrema en la que es troben les dretes tradicionals en font de l'extrema dreta i de com estan fent gran a la bèstia, i diguem-ho així. Recorre un virus a Europa i també a Catalunya que es diu feixisme, es diu islamofòbia, es diu racisme i es diu classisme. I aquest virus no es combat abraçant-lo i fent-lo més fort. Junts per Catalunya està avançant els seus dies de demolició cada vegada que abraça a l'extrema dreta d'Aliança per Catalunya. S'equivoquen els alcaldes de Junts quan demanen apropar-se cap a posicions més extremes. Jo crec que hem de ser contundents. En l'època en què Catalunya té més migració és la mateixa en la que hi ha menys delinqüència. I ho hem de poder dir així. No hi ha cap estudi, no hi ha cap informe, no hi ha cap institució, ni tampoc, evidentment, aquella que fa referència als cossos de seguretat que avalin les tesis de Junts per Catalunya. Ni una. Ni una. Només el racisme i la islamofòbia poden justificar el que està fent a dia d'avui Junts per Catalunya. Això sí, també la por, evidentment. Jo crec que hem de deixar de pensar una mica amb les enquestes i pensar una miqueta més amb la humanitat. Pensar en quina Catalunya volem, en quants volem ser i sobretot en quants hem de ser. Els nostres veïns i veïnes, que ja ho són, no poden estar permanentment sotmesos sobre aquest setge de criminalització constant. Perquè mirin, de la mateixa manera que el debat entre immigració i seguretat és fals, el que sí que és real és que aquest debat públic entorn a una voluntat de criminalitzar la immigració, el que sí produeix és vulneració de drets humans entorn als nostres conciutadans que venen o que ja han nascut aquí, que són persones racialitzades. I això és inacceptable. Per tant, el que els demanem a Junts per Catalunya és que tornin a fer d'oposició, que tornin a pensar en Catalunya i que tornin a canviar una mica i a pensar en quina és la imatge real dels catalans i les catalanes a dia d'avui, que potser es sorprenen. I per últim, no puc acabar sense fer una esmena, evidentment, a Gaza i en aquesta espècie com de treva interminent del dolor i de la massacre. Avui són dies importants aquesta setmana precisament pel que anirà succeint a nivells internacionals. Per tant, nosaltres volem tornar a demanar que la pressió internacional es torni a situar sota el compliment dels drets humans, que es torni a situar en aquest cas sobre l'exigència de que es retirin els colons de la franja de Gaza. És horrorós el que estem veient a Cisjordània, per tant, imprescindible que retirin els colons i imprescindible sobretot que s'obri el pas de Rafah i que pugui arribar, per tant, l'aliment i els subministraments necessaris que a dia d'avui no estan arribant. Crec que és importantíssim també tenir en compte, i jo sobretot veient algunes de les reflexions que s'estan fent no només a nivell nacional com espanyol, com també a nivell internacional, en cap cas, cap treva ni cap alto al foc pot suposar la impunitat per part d'un estat genocida i d'un líder, en aquest cas Netanyahu, que té sota les seves mans un genocidi, un apartheid i una situació insostenible que ara mateix aguanta Palestina i que per tant s'ha de solucionar. La ministra, bon dia, i a la ministra Montero a Barcelona. Sobre finançament ha tornat a recordar que cap comunitat autònoma hi perdrà, que també es garantirà la solidaritat i que pròximament preveu un Consell de Política Fiscal i Financera. No sé si el tema de l'ordinalitat creuen que es podrà garantir i com ha de ser aquesta negociació per l'ordinalitat, si dins d'un Consell de Política Fiscal i Financera o de forma bilateral com demana Esquerra. I a més, també ha avançat la ministra que ja està preparant el sostre de despesa, la senda d'estabilitat, tot el que calgui abans i per portar-ho aviat al Congrés també perquè hi pugui haver pressupostos. Gràcies. Clar, el primer pas per tot això és que hi hagi l'objectiu de despesa i el sostre, perdona, l'objectiu de dèficit i el sostre de despesa. Per tant, la ministra en els propers dies, setmanes, presentarà aquests dos objectius i, a més també, el projecte, en aquest cas, de pressupostos. Nosaltres hem defensat des del principi que necessitem un sistema de finançament just, que sigui solidari, però que sigui, sobretot, just entorn a la nova Catalunya que tenim avui, a l'any 2025. És impossible que amb els recursos i la previsió d'un sistema pensat per al 2014, a dia 2025, en puguem fer front. Nosaltres sí que defensem el principi d'ordinalitat, també ho fa així el Partit Socialista Català, esperem que això es mantingui a les negociacions i nosaltres seguirem fent pressió, evidentment, en aquesta línia, en el marc de les nostres capacitats en el govern de coalició a Espanya. M'ha semblat, portaveu, era per matitzar una mica més, que demanava o instava Junts per Catalunya a abraçar
les mesures de... Ho ha ficat dintre de la reducció de la jornada laboral, però es referia al permís de cures pal·liatives, era tot? Era tot plegat, aquest instar junts, sí? Bueno, el permís de cures pal·liatives en realitat i l'ampliació dels permisos per fallecimiento, sortirà de funció, arriba un moment que ja no sé en quin idioma parlo, disculpeu. Això és a dir, són figues d'un altre paner. És una proposta que ha fet el Ministeri, en la qual ara mateix l'estem començant a explicar a la societat, en la que el següent pas que s'ha de donar són els agents socials, de fet. És a dir, hem de parlar amb els sindicats, hem de parlar amb les patronals, i una vegada estigui aquest acord social ho portarem cap al Congrés dels Diputats per tal que no només Junts, sinó tots els partits puguin dir, tots els grups parlamentaris puguin dir la seva, evidentment. Però que sí que s'emmarca. És a dir, jo crec que a Junts particularment, tenint en compte la seva tessitura darrerament, crec que se li ha d'exigir, en tot cas, que es posi d'acord amb els nous mandats que tenen a veure amb incrementar les millores de cara cap a la classe treballadora, en abordar el debat entorn a la distribució del temps i que si s'hi veuen, en aquest cas per parlar, per exemple, de la reducció horària, que haurien també de poder-ho fer entorn a la reducció de la jornada. Sí, jo volia preguntar-li, en els últims dies s'ha anunciat que Podem es vol presentar a les eleccions municipals al marge dels comuns, tant a Barcelona com en altres municipis, i no tanquen la porta a que hi hagi aliances amb altres partits, com per exemple Esquerra. M'agradaria si ens pot fer una valoració d'aquesta notícia. Gràcies. Nosaltres sempre hem dit que per ser molt generoses en el que es concep com a llistes electorals, per dir-ho així, crec que ara mateix no estem en aquest punt, però tothom sap que els comuns som aquells que sempre hem defensat les llistes més amples possibles i els espais polítics més amplis possibles. Dit això, estem a les beceroles, faltant 2 anys encara per les municipals, així que esperem, en tot cas, que durant el temps en el qual seguim en actiu recolzin mesures tan importants com pugui ser la ILP de regularització de persones migrades o la llei Mordaza. Alguna pregunta més?